el govern té una gran feina endavant perquè l'1 d'octubre hi hagi aquest referèndum i els ciutadans i les ciutadanes puguin decidir. I em sembla de poca vergonya parlar de cop d'estat per ficar urnes i perquè la gent voti. S'han petat, literalment, els drets dels grups parlamentaris, els drets que tenim els representants d'una part de la ciutadania de Catalunya. Probablement el resultat hagués estat el mateix, amb l'aprovació de la llei del referèndum i la llei de transitorietat jurídica, però el que no es pot fer és petar-se les normes. Som l'únic parlament de l'estat espanyol que no té dret a aprovar una proposició de llei per lectura única. Curiós, l'únic, eh? Tots els altres en tenen dret. Nosaltres aquest dret el tenim suspès, no ens el deixem utilitzar. I hem utilitzat una via que té el reglament per fer-ho. El referèndum del dia 1 no es pot produir. És un referèndum que, a més, i ho sabia Junts pel Sí, i ho sabia la CUP, no garanteix les normes democràtiques que Nacions Unides i que la pròpia Comissió de Venècia, que és un òrgan del Consell d'Europa, fixa perquè un referèndum pugui ser reconegut internacionalment.